La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors jo d'un us en parlaré. I aquest un del qual avui us vull parlar és un que a mi m'ha fet mantenir jove, perquè aquí on em veieu jo sóc jove. Sí, ja ho sé, per això ho dic, perquè no ho semblo, però jo sóc jove, perquè me l'he llegit moltes vegades, perquè aquest, en Miquel Obiols, de Roda de Ter, que va néixer l'any 45, aquest em fa mantenir jove. Cada vegada que el llegeixo, resulta que cada vegada he de començar de zero, perquè té tanta imaginació i ha ficat tantes idees diferents allà dintre de tots els seus llibres i dels programes de televisió que fa, que jo diria que més que un escriptor és un escultor. Un escultor no de paraules, no, un escultor d'idees, Ai, Filomena, mira, és que em surt de sempre, perquè d'ençà que vaig llegir aquesta història seva, ai, Filomena, vet aquí que ja sé que cada vegada que l'obro un llibre he de partir de zero, perquè són propostes noves. Una vegada va fer un programa de televisió i en aquell programa jo tranquil allà pensava, mira, tu passaràs bé. No, vaig haver d'estar alerta tota l'estona, perquè va començar amb una paraula ben estranya. Gallifant, no l'havia sentida mai. Què és un gallifant? Una barreja entre una gallina i un elefant. I va fer altres programes de la tele. I aquest, ai, Filomena. Aquella nena que un dia es va inventar tot un vocabulari per ella i pels seus amics. I dels grans sí que els sentia, sí que els entenia, però no et pensis que gaire. I els grans, quan la sentien amb ella, sempre deien, ai, Filomena, que no t'entenem. I la Filomena ja li anava bé, que només l'entenguessin la canalla. Perquè quan ets jove ho entens tot i t'ho inventes tot. I en Miquel Obiols encara ho és de jove. I a mi m'hi fa ser.